やったらいいかもね。Terrassa compta amb un nou pacte per l'ocupació que renova l'anterior del 2004. Els firmants són l'Ajuntament de Terrassa, la patronal SECOT i els sindicats UGT i Comissions Obreres. El principal objectiu és crear llocs de treball en una ciutat en què la taxa d'atur es manté en el 20% des de fa mesos. L'aportació d'aquest nou acord és la coordinació de tots els agents socials i econòmics per guanyar eficàcia, apostant per la formació, l'atracció de noves empreses, la creació de noves i per l'autoocupació. Els signants destaquen que el pacte arriba en un moment més optimista que no pas fa uns mesos. Estem dient amb aquest pacte doncs, que una vegada més ens comprometem a no resignar-nos i a buscar no només una sortida a la crisi, un pedaç per guanyar temps, sinó sobretot a buscar doncs, un horitzó de futur que ara mateix necessitem vitalment. El president de la SECOT, Antoni Abad, ha destacat el potencial econòmic que té Terrassa per reactivar l'economia aprofitant la diversificació de la seva indústria. Temps enrere, després d'una conferència, em van fer una pregunta de si Espanya se parecía cada dia més a Grècia. I jo vaig contestar Catalunya a Alemanya. I ho vaig contestar raonant i pensant en Terrassa. Tenim un entorn d'empreses molt diversificat, però amb una base industrial molt important, que és avui una fortalesa de ciutat. Tant UGT com Comissions Obreres han valorat la capacitat de la ciutat per la concertació pública i privada i les dificultats que hi haurà pel poc marge de maniobra que té l'administració local. Hem sigut capaços de mantenir les discrepàncies, perquè evidentment les mantenim, vull dir, a veure, entre el que és l'associació d'empresaris i el que és els sindicats, tenim unes discrepàncies que són profundes, hem sigut capaços d'anar a buscar el que ens uneix. Hem de tindre en compte que l'Ajuntament de Terrassa no podrà modificar aquelles normes i lleis que donen d'àmbit estatal i d'àmbit nacional. Lògicament, perquè aquí tenim la reforma de l'administració local i demés, que no deixa de ser una guillotina per les polítiques locals. El pacte per l'ocupació crearà grups de treball. El primer d'ells serà un comitè de promoció econòmica obert a tots aquells agents i institucions que s'hi vulguin sumar. La primera acció serà una reunió amb el president Mas per demanar més implicació al govern català. Els pròxims pressupostos establiran l'aportació econòmica que necessita el pla.